A la convocatòria del Nàstic Barça B van entrar la meitat de jugadors, o gairebé la meitat, que eren o bé del Camp de Tarragona o bé han jugat a la Pobla de Mafumet. I això és superimportant. No per ser un Atlètic Club de la vila, no per pensar que la gent de casa ho fa millor, que en veritat, en certa part, és cert, sinó perquè tenim un planter de jugadors compromesos amb el territori que fan que el Nàstic, enguany, aquesta temporada, sigui molt millor que les anteriors. Brugui, Joan Oriol, Frank Garbia, són jugadors que estan jugant amb el Nàstic. Aquests dos últims han debutat amb 30 i 34 anys al Nàstic. I seria molt interessant que, de cara a un futur, aquests jugadors poguessin debutar més joves amb el conjunt grana. I si algú dubta de que el planter del Nàstic té un potencial increïble, que miri els nois del juvenil.